Viatjar és la millor manera d'entendre el món i d'aprendre a cuidar-lo. A la Xenescat treballem per fer-ho possible. Som una xarxa pública de més de 40 albergs repartits per Catalunya, on joves, infants i famílies poden gaudir del seu temps lliure i compartir activitats i experiències enriquidores. Volem que descobreixin el nostre territori a través d'un turisme social, actiu i responsable amb les persones i l'entorn. Aquest 2026, gràcies als fons Next Generation de la Unió Europea, fem un gran pas endavant. Impulsem una renovació històrica dels nostres albergs per crear espais més eficients, sostenibles i confortables. Fidels a la nostra raó de ser, hem vertebrat totes les actuacions al voltant de 4 objectius. Incrementar al màxim l'eficiència energètica i la sostenibilitat de la xarxa. Millorar la qualitat i seguretat de les instal·lacions. Adaptar els espais a les necessitats actuals dels alberguistes. Modernitzar els serveis i equipaments perquè cada viatge sigui una experiència inoblidable. Per fer realitat aquests reptes, hem destinat una inversió global de més de 5,3 milions d'euros i hem actuat en 6 albergs de la nostra xarxa. Una transformació que pren forma a través de 4 grans blocs d'actuació. En l'àmbit de l'eficiència energètica, fem un salt cap a la màxima autonomia dels nostres albergs. Instal·lem plaques fotovoltaiques per a l'autoconsum i sistemes avançats de geotèrmia i aerotèrmia per tal d'assolir una fita històrica. Eliminar l'última gran instal·lació de gasoil de tota la xarxa. En climatització i confort, instal·lem noves solucions de fred i calor i de renovació d'aire amb recuperació d'energia, tot controlat de manera intel·ligent, mitjançant una nova plataforma. També intervenim en les condicions passives dels edificis per assegurar un confort tèrmic i acústic total a l'interior. Per últim, adequem els espais exteriors amb noves zones d'ombra i renovem el mobiliari. Així és com les millores s'han aplicat als nostres albergs, respectant l'ànima i la història de cada edifici. L'alberg de Lleida presentava una manca de confort a l'estiu. Gràcies a la nova tecnologia d'aerotèrmia, el transformem en un espai amb la temperatura ideal tot l'any. Una climatització d'alta eficiència que també apliquem a l'alberg de Tremp, on, a més, hi sumem nombroses plaques fotovoltaiques per a l'autoconsum. El complex de Cabrera de Mar uneix l'antiga Torre Ametller amb un edifici dels anys 80 que patia fuites tèrmiques. Per solucionar-ho, hi hem instal·lat aerotèrmia i plaques solars i hem rehabilitat tota la coberta i substituït les antigues finestres respectant la singularitat arquitectònica de l'edifici. A Vic, un edifici històricament ben distribuït, però que requeria una actualització climàtica, hi sumem 2 tecnologies clau, l'autoconsum fotovoltaic i la innovació de la geotèrmia. La renovació de la nostra xarxa assoleix la màxima envergadura en els nostres 2 projectes més singulars. L'alberg de l'Espluga de Francolí fins ara depenia exclusivament de calderes de gasoil. L'eliminem per complet i instal·lem un sistema invisible de geotèrmia sota el camp d'esports, preservant intacte l'alt valor patrimonial de l'edifici. També renovem de dalt a baix tots els finestrals del menjador per garantir un bon aïllament. Hem acompanyat aquesta inversió amb fons propis per renovar també l'interior. L'alberg estrena nova recepció, renova els paviments del menjador i actualitza el mobiliari i l'equipament de les sales. I a tocar de les ruïnes gregues tenim l'alberg de l'Escala, un espai que es va concebre només per ser utilitzat a l'estiu amb enormes pèrdues de temperatura a l'hivern. Els fons europeus ens han permès aïllar completament les façanes, renovar totes les finestres exteriors i instal·lar noves cobertes solars. També, amb l'aportació de fons propis, hem millorat el confort amb nous patis amb zones d'ombra, mobiliari actualitzat i una nova recepció. Un edifici totalment renovat per acollir, conviure i compartir els 365 dies de l'any. Avui, la Xenescat està més preparada que mai per als reptes del present i del futur. Un camp base que cuida les persones i de l'entorn perquè cada alberguista visqui el seu viatge des de la descoberta, la convivència i el respecte absolut pel territori que ens acull. Perquè el món és per descobrir-lo i la vida és per viatjar-la. Xenescat.